Idò que Putin exigirà als països europeus i altres a qui Rússia considera hostils que a partir d'ara paguin el gas rus en rubles i no en euros o en dòlars, com es fa en la majoria dels contractes. El que cerca és frenar la caiguda de la seva divisa, enfortir-la i respondre a les sancions interposades per Occident arrel de la invasió d'Ucraïna. Entre aquests països figuren els membres de la Unió Europea, Estats Units o Regne Unit, que hauran de comprar rubles en els bancs habilitats per comprar gas. El gas rus suposa el 40% del consum de la Unió Europea i en països com Alemanya aquesta dependència arriba al 80%. La decisió de Putin implicaria, per tant, que per accedir als subministraments de gas rus, els països compradors s'haurien d'obrir a fer transaccions comercials en Rússia, la qual cosa suposaria desactivar el bloqueig imposat al país i ajudaria l'economia russa, enfortint el valor de la seva moneda, que en aquests moments està devaluada com a conseqüència de les sancions internacionals. Pau, què t'assembla aquest darrer moviment de Putin? Bé, és un moviment extraordinari, és un moviment que des del punt de vista econòmic a mig plaç estem parlant d'un parell de mesos, no té sentit, però que sí que té sentit com a anunci, veurem si aquest anunci acaba implementant-se com a realitat, té un sentit de fer mal. Bàsicament, el que cerca en Putin, per una part, és una revaluació, és a dir, que pugi el preu del ruble respecte al dòlar i als euros. Per què? Perquè ells, Rússia ara mateix, el que té en el seu banc central són rubles i, per tant, si pugen els preus d'aquests rubles, se fan, entre comilles, menys pobres i poden lluitar contra la inflació, que tenen una inflació desbocada. Aquest és un primer punt. I el segon punt és fer mal. Fer mal per què? Perquè el que pretén no hi ha rubles a nivell de mercats internacionals, els rubles se compren a Rússia. El que pretén és això, que mos obliga a alliberar el tancament financer que han fet a Rússia. Això veurem com acaba, perquè al final és un tira i afluix. Això significaria que tots els contractes que s'han firmat en Gazprom s'incompleixen, perquè s'han firmat en dòlars o en euros, bàsicament en dòlars, i generaria una nova inseguretat jurídica brutal. Mos deixa en evidència que Rússia no seria un soci energètic gens fiable i bàsicament aquesta és un poc la idea. La idea que veurem si s'implementa a la realitat, perquè no deixa de ser difícil, perquè al final a Rússia, el que he dit a mitjà plaç, a Rússia no li interessa tenir rubles, li interessa tenir dòlars i tenir euros, perquè el dòlar i l'euro d'aquí un parell de mesos tornarà a tenir més valor respecte al ruble. El ruble ara val poc, perquè mos entenguem. Però bueno, és una part de la guerra, en aquest cas econòmica, que Rússia contraataca les sancions que li donem. Pau, comentam aquesta xifra que ara veiem, és el que hem gastat i continuant gastant d'energia a Rússia. La xifra és molt significativa. Això és el que s'ha gastat des que ha esclatat la guerra, no? Exacte, vull dir, aquí això està en euros i això és el que se gasta a la Unió Europea des de l'inici de la guerra amb Ucraïna, fins a 18.000 milions. Aquests 18.000 milions és el que, en el fons, deixa sense valor, que no del tot, perquè ara diré per què, deixa sense valor les sancions econòmiques. Dic no del tot perquè aquests 18.000 milions Rússia té dificultat per mobilitzar-lo. Aquests 18.000 milions no li entren directament en el banc central rus, sinó que estan en comptes de bancs internacionals que Rússia, si bé pot utilitzar, té moltes dificultats per utilitzar-li, és més lento, per tant, sí que té més dificultats que li entrin directament a la seva compte corrent perquè mos entenguem, però sí que són 18.000 milions que li injectam a Rússia. Si nosaltres li volem deixar clar a Rússia que no pot actuar militarment de forma unilateral, seguir-li pagant per comprar-li gas, per comprar-li petroli, per comprar-li carbó, no deixa de ser una incongruència. Ara bé, si deixant de comprar-li aquest 40, aquest 80% que compra Alemanya, o trobam una alternativa o mos quedam d'un dia per l'altre sense possibilitat d'anar a posar benzina en els nostres cotxes. Però és una decisió que en moments històrics tan greus, tal volta Europa, per una vegada, ha de demostrar que està disposada a sofrir econòmicament perquè no s'ofresquin físicament els nostres compatriotes ucraïnesos. Gràcies, Pau, un dia més per atendre els matins. Gràcies.